reduir el temps del recorregut de la línia Reus-Tarragona i millorar la qualitat del servei. Aquesta és la voluntat de la Generalitat de Catalunya i per això està estudiant implantar un bus exprés entre aquestes dues ciutats. La idea és expandir el model que l'abril passat es va posar en marxa entre Valls i Tarragona i que a hores d'ara ha suposat un increment del nombre de passatgers d'aquest tram. S'hi posa un servei de wifi, tens la premsa i la qualitat dels equipaments és superior. Ho estem intentant treballar i jo crec que no trigarem massa en poder establir aquest bus exprés Tarragona-Reus que donarà més rapidesa i millor qualitat en el servei. Tot i millorar la qualitat i reduir el temps del trajecte, el bus exprés mantindrà el bitllet integrat, és a dir, el mateix preu del tiquet. A més, la Generalitat obligarà amb un bus, l'empresa que donarà el servei, a adaptar tota la flota que faci aquest recorregut. Això permetrà acabar amb un dels maldecaps històrics que tenen les persones amb mobilitat reduïda. I és que, malgrat Montbus es va comprometre ara fa un any a adaptar la meitat dels autobusos que actualment fan aquest recorregut perquè els usuaris s'haguessin d'esperar com a màxim fins que arribés el següent bus per agafar-lo, no ho han complert. Hem parlat amb l'empresa, li hem fet els advertiments que se li han de fer. Per nosaltres aquest tema és prioritari, i ens ha sapigut molt de greu que s'hagi donat aquest incident quan ja n'havíem parlat i ja havíem establert unes condicions pactades que eren bones per tothom i que eren suficientment flexibles. Per tant, ens ha molestat que no s'hagin complert els acords que havíem arribat. Davant d'aquesta situació, la Generalitat ha obert diligències informatives que poden derivar a un expedient sancionador. Cal recordar que, malgrat la llei diu que el servei ha de garantir l'accessibilitat, fins al 2018 no tenen l'obligació de tenir 100% adaptada la flota.